Misiju, de Ricardo Alcántara. Talment com a tots els nens, Misiju tenia un pare i una mare, però no els va arribar a conèixer mai. Misiju va créixer en un orfenat, amb d'altres nens que estaven en la seva mateixa situació. Misiju es va convertir en un nen solitari, callat, trist i temerós. Un dia va arribar a l'orfenat una dona decidida a adoptar un nen, la Isabel. Malgrat que els seus pares no estaven d'acord amb aquella decisió, ella ho tenia molt clar. Isabel era una dona valenta i decidida. La directora de l'orfenat la va avisar que ja podia passar a reunir-se amb Misiju. Isabel estava molt nerviosa. Arribava el moment tan desitjat. En Misiju, temerós, es va amagar entre les cames de la directora de l'orfenat. La Isabel es va apropar al nen i van marxar camí de l'aeroport. En Misiju s'ho mirava tot amb curiositat i desconfiança. En arribar a casa, després d'un llarg viatge, la Isabel li va ensenyar a Misiju la seva habitació. La vida en comú va començar i encara que a Misiju li va costar una mica adaptar-se a la nova situació, aviat va entendre que la Isabel ara era la seva mama.